Aquesta llei seguirem tenint les portes obertes que s'ho quedin les multinacionals, perquè poden anar a rebentar preus. Pot haver-hi execució compartida en alguns àmbits, amb entitats del tercer sector, amb cooperatives, amb petites i mitjanes empreses. Nosaltres creiem que aquesta idea s'ha de mantenir. Doncs això que veuen, alguns hi posen l'accent a la privatització i d'altres a la qualitat. És l'anomenada llei Aragonès, Berta. Sí, posem una mica de context. En realitat, li diem llei Aragonès, però qui la va impulsar, curiosament, va ser en l'anterior legislatura Raül Romeva. Ara ho veurem aquí a la pantalla. Va ser ell qui ho va impulsar. Després, amb el 155, va quedar aturat i ho va tornar a reprendre el vicepresident del govern, Pere Aragonès, ara fa un any, i el que en volen fer en les pròximes setmanes portar-ho de nou al Parlament perquè es pugui aprovar definitivament aquesta llei. Però en què consisteix aquesta nova norma? Doncs el que busca, bàsicament, és establir un marc jurídic que indiqui com s'han de fer les externalitzacions dels serveis públics, sobretot els que afecten a l'àmbit d'ensenyament i el de la salut. Diuen des del govern que sovint abans acabava adjudicant les empreses que feien l'oferta més econòmica i que això afavoria sobretot a grans multinacionals com les de Florentino. Això és el que diuen els republicans. A la sempiterna llei Aragonès preferim dir-li llei anti-Florentino Pérez. De fet, a l'Ajuntament de Barcelona, Colau, poc sospitosa de ser de l'IBEX, li ha donat a Clece els serveis domiciliaris, Clece de Florentino Pérez. Aquesta és la versió d'Esquerra Republicana, la versió del govern, però el cert és que hi ha més d'un centenar d'entitats i de sindicats que el que diuen és que aquesta llei, ras i curt, el que busca és privatitzar el sector públic, sobretot, com dèiem, en l'àmbit d'ensenyament i de la salut. De moment, al Parlament s'hi oposa frontalment la CUP i també els comuns, i els altres diuen que han de llegir encara la lletra petita. Doncs avui els preguntarem això a planta baixa. On es posa l'accent en aquesta llei? En la qualitat o en la privatització? Per posar el debat sobre la taula hem convidat el Joan Segarra, que és president de la Confederació Empresarial del Tercer Sector de Catalunya. Què tal, com està, Joan? Benvingut. Hola, bon dia. Diguem que és la posició que està a favor d'aquesta llei. I el Toni Barberà, que és mitjà portaveu de la plataforma Aturem la llei Aragonès, que, com diu el nom, està en contra de la llei Aragonès. Bon dia, també benvingut. Bon dia. D'entrada, com entenen vostès, amb una frase curta, aquesta llei Aragonès, si és que li hem de dir així? Joan. Bueno, nosaltres valorem la llei Aragonès com un pas endavant. Jo no diria estem a favor, perquè hi tenim algunes esmenes i correccions a fer, però pensem que és un pas endavant en el sentit que evolucionem respecte a la llei de contratos de l'Estat, que és la que fins ara regulava aquest tipus d'externalització, i sí que s'intenta mirar endavant, com deia, en la línia que el preu no tingui el pes que tenia abans, però ha quedat insuficient i en aquest sentit nosaltres tenim una proposta també alternativa. Però ho veuen com un camí que millora el servei. Un camí que millora el servei, perquè la llei Aragonès, o mal anomenada llei Aragonès, la llei de contractes de serveis a les persones, introdueix dos elements que per nosaltres és un pas endavant si es tiren com estan escrites. Per una banda és aquesta aposta per la qualitat, que fins ara no quedava tan recollida, i per l'altra banda és que el preu perd pes respecte a la qualitat del servei. Hem de dir, Toni, que en aquest sentit el govern insisteix que no es privatitzarà res, però vosaltres el que dieu és que, sota aquesta paraula de l'externalització, el que al final s'hi amaga és la privatització dels serveis. Sí, el títol és explícit. Es tracta d'una llei per contractar serveis a les persones, és a dir, serveis públics fins aquí, substancialment el gruix, que és l'educació, que és la sanitat, que són els serveis socials, però molts altres també, i en tot cas per contractar, que vol dir treure a l'exterior. Externalitzar vol dir això, externalitzar a contractes a empreses vol dir privatitzar. Sobretot quan la pròpia llei, de forma explícita, sí, textualment, parla d'un règim de caràcter onerós. Onerós, després explica, que és allò que permet fer beneficis de caràcter econòmic de forma directa o indirecta. És a dir, aquí estem ja col·locant tot en el mateix calaix, que tot, independentment de quin sigui el seu caràcter, és objecte del desig d'aquests 256 epígrafes que la llei proposa com a opció de venda. És a dir, no qüestiona que es millori el servei sí o no, sinó que el fet que això passi acaba fent o provocant que s'obri la porta a externalitzar, a privatitzar els serveis públics.
s'obre la porta i, a més, es blinda, es protegeix, que el que fins ara era discutible, estem parlant d'allò que en deien no contractual, allò que en deien en forma de consorcis, de fundacions, etc., que sí, era molt discutible, hi ha molts que estan a tribunals, efectivament, doncs ara ja és sense anestèsia, és a l'engròs. Ara tot és comprable i vendible perquè tot està en el mercat. I això, en temps com els que corren, i insistiré al marc del temps, perquè no estem vivint qualsevol moment, en l'àmbit de la sanitat, de l'educació, dels serveis socials, la situació és molt dolorosa, molt greu, i nosaltres posem l'accent en alertar la ciutadania que si aquesta llei es perpetra, diem perpetra amb tota la intenció, realment haurem fet un pas, com deia el company, però cap al precipici. Toca el moll de l'os, això? A veure, jo no comparteixo aquesta idea de que externalitzar és privatitzar. Jo començaria per aquí. És a dir, l'externalització mal feta privatitza, és veritat, i tenim casos. Però hi ha molts casos, afortunadament, i jo parlo sobretot dels serveis socials, que és el nostre terreny, en què l'externalització, que vol dir servei públic de titularitat pública amb mecanismes establerts per llei perquè hi hagi un control des d'allò públic, ho gestionen, en aquest cas, una entitat del tercer sector, una cooperativa d'iniciativa social, una fundació o una associació. És un servei que es contracta perquè s'entén que l'administració no pot arribar en aquest servei? Perquè hi ha una sèrie de normatives que en aquests moments, fruit de les càrregues econòmiques, etc., prohibeixen l'increment de pressupostari, per exemple, és a dir, se'ls distribueix un pressupost que va per concurs, però aquest pressupost, diguem, és intervingut. A final d'any es diu, escolti, demostri'm que s'ho ha gastat, etc. I no només a final d'any, sinó que durant l'execució, si l'administració vol, té els mecanismes per supervisar que aquella execució s'estigui fent seguint els paràmetres que el servei públic vol. Però això no és privatitzar. Si es fa bé, no és privatitzar. Privatitzar és quan, per posar un altre exemple, a una autopista li concedeixes a un que la gestionarà i traurà els beneficis que vulgui. Com sempre, en aquesta vida tot té diferents visions, i en aquest cas, si l'externalització està ben feta, i potser la paraula no és externalització, sinó que és col·laboració entre les administracions i entre el tercer sector, les coses poden funcionar, i portem molts anys demostrant que funcionen. Un altre tema és que hi hagi casos en què realment aquesta manera d'obrir a una gestió externa hagi permès l'entrada de determinats operadors, de les multinacionals, de les grans empreses que es parlava abans en el vídeo, que venen a fer negoci, que venen, com és la seva obligació com a empresa, a fer negoci, a fer diners amb els serveis socials, amb els serveis de salut o amb els serveis d'ensenyament, cosa que nosaltres tampoc compartim. Sí, de forma molt concreta i explícita. De fet, jo crec que no procedeix aquí tenir un debat de caràcter jurídic o administratiu, més enllà que realment és interessant. Nosaltres acusem que aquesta llei està redactada amb la perversió d'utilitzar els eufemismes per amagar allò que vol dir i no vol dir, tot i que hi ha llocs on se'ls escapa, i nosaltres hem detectat, nosaltres també tenim juristes. La plataforma contra la llei, vull dir-ho, ha anat creixent, i en aquest moment superem les 100 entitats. Hi ha altres entitats socials, i hi ha altres sindicats, hi ha altres persones. Hi ha un munió de ciutadania que el dia 17 sortíem a manifestar-nos. Eren milers que dèiem que no progressi. Nosaltres hem demanat, per activa i per passiva, parlar-ne. Parlar-ne perquè tenim coses a dir. La negativa, la no resposta és la norma. Això ens sembla d'entrada d'una poca delicadesa democràtica, per dir-ne delicadesa. I els eufemismes van des de la perspectiva de que la col·laboració público-privada, la col·laboració público-privada /social, que s'entén per economia social, això passa per la teòrica gratuïtat, doncs com és gratuït és pel públic, i per tant és públic, no és cert. Això passa per que la situació actual preveu que amb aquesta llei se'ls escapa fins i tot elements de copagament, és a dir, el que nosaltres en diem repagament, perquè parla, entre altres, que l'accessibilitat ha de garantir que les persones puguin assumir els costos del servei. Quins costos, si estem parlant d'uns serveis públics? Aquests costos estan pagats, i això no es pot tornar a copagar, això és repagar. Ho dic perquè nosaltres estem realment molt neguitosos, molt espantats, molt esverats, perquè els serveis socials estan realment molt esquilmats actualment, però el risc és que amb la parasitació que representa, el de que ara tot s'hi val, i que ara, a partir d'aquí, complint unes determinades normatives, que per cert no és només el preu, i ho deixo aquí si voleu, les altres coses com la solvència, l'experiència, els informes tècnics, no tothom està en condicions de fer-ho. Qui està més bé, en millors condicions per fer-ho, són les grans empreses, són els Florentino Pérez, són els Cleces, són els Valoriza, són justament els que tenen un aparell potent per dedicar-se a això, que és el seu, que és aquesta parasitació del públic. Però al final estem davant d'un debat que s'ha de fer, perquè s'ha de veure com s'organitza i com al final es retroalimenta
complementa, no? No necessàriament, perquè el servei públic. la llei actual ja cobria tot això. Diu, és que ho fem per millorar-la. Bé, el que passa és que aquí la millora resulta que és exactament el contrari. Va en la direcció oposada. Nosaltres volem que... Que deia perquè vostè ho deia, que vol participar d'aquest debat i que no l'han tingut en compte. Sí, no, que volíem com a mínim debatre-ho, discutir-ho, fent-nos presents, dient, escolti, aquí hi ha gent que d'una manera absolutament altruista, però empoderada, tenim uns drets, els volem exercir, volem que ens rebin. A més, ens han dit que ens rebrien. I no, des del dia 8 de novembre hi ha una carta al departament demanant audiència fins ara. És a dir, així no es fan les coses. Això és opacitat. Cada vegada hi ha més mobilitzacions. 2.500 persones van sortir l'altre dia en aquesta manifestació que demanaven aquest diàleg per aturar la norma. A tot això, com li donarà resposta també al tercer sector? Nosaltres pensem que el fet que hi hagi organitzacions i persones i ciutadania que hagi tingut aquesta reacció davant d'aquesta llei és un símptoma que aquest tema no està resolt en aquest país, i això ho compartim absolutament. Quan dic aquest tema vull dir la contractació i la concertació pública. I dic concertació perquè en aquest sentit, com a tercer sector, nosaltres posem sobre la taula una llei complementària que estem en aquests moments negociant amb el govern i presentant als grups parlamentaris. Si vostès sí que estan negociant amb el govern. Estem negociant, estem asseguts a una taula que el Toni Barberà no té. Per fer una llei de concertació que justament el que vol és treure determinats serveis, que serien la majoria d'aquests dels que estem parlant, de la lògica de la contractació, de la lògica del preu, que les administracions fixin el preu del servei i que a través d'acreditació s'esculli quines són les entitats que han de prestar el servei. Entitats que al nostre entendre, evidentment, s'han de basar en el sense afany de lucre i en l'economia social i treure aquests operadors que... És a dir, tot això que dèiem en el dia abans, que deia Gabriel Rufián, del Florentino, diguem-ne, eliminar-ho d'alguna manera, intentar un mecanisme que això no pugui beneficiar a les grans empreses. Correcte. Aquesta seria la idea, tot i que no simplificar-ho només amb que és una llei que vol treure el Florentino o aquestes grans empreses és insuficient. És una manera de parlar. És un debat públic que s'ha de fer, jo crec que s'ha de fer entre tots els agents implicats, amb els grups parlamentaris, amb el govern, i que aquest país té una oportunitat per construir una normativa nova. Hi ha risc per això, que aquesta llei posi en risc els llocs de treball que ara mateix s'estan fent funcionaris, que es pugui qüestionar fins i tot la feina que estan fent els funcionaris? Jo crec que no, ben al contrari. Els serveis socials i els de salut i els d'educació els estan prestant o bé funcionaris o bé persones d'entitats. Jo crec que la llei no posa en risc en cap cas perquè allò que s'acabi externalitzant, si és el cas, ho faran persones del tercer sector que tindran el seu lloc de feina. Entenc que la inquietud que em manifestava, Toni, té a veure amb això, amb el fet que al final hi ha molta gent que pot perdre la seva feina d'una plaça fixa. També. Nosaltres ens hi oposem d'una manera frontal, raonable, democràticament oposada des de la radicalitat de negar la major. Nosaltres no volem aquesta llei. Nosaltres creiem que a Catalunya el que toca, si aprenguéssim del que va passar al Regne Unit, per exemple, quan la senyora Thatcher va aplicar unes mesures neoliberals d'aquest carai, que ara estan intentant resoldre perquè allò és insuportable. Ens hauria d'avergonyir veure les xifres actualment en l'àmbit de la sanitat i d'altres. És a dir, nosaltres volem una llei que vagi en el sentit contrari, de blindar i protegir els serveis públics amb el seu caràcter públic i, en tot cas, de revertir, és a dir, de recuperar allò que ha estat privatitzat i que ha estat mal privatitzat. És a dir, exactament el contrari. Ho dic perquè en lo laboral, clar, nosaltres estem afectats, evidentment, com a usuaris, com a ciutadans, com una ciutadania empoderada, que, recordo, la ciutadania és la titular del sistema, perquè és la que financia el sistema. És a dir, en comptes de generar aquests contractes o aquests lloguers de servei, cessió de serveis, es fessin més places públiques i que fessin més llocs de treball, si cal més... Que són d'infinita qualitat, superior des del punt de vista laboral, perquè una característica del sector privat, i és una de les maneres de guanyar... Poden pagar els sous que vulguin. És que són flexibles, és que són molt més, diguem-ne, diferents i precaris a l'hora de considerar el personal treballador. Deixeu-me saludar el Jordi Albert, que és diputat i relator d'aquesta llei. Senyor Albert, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. D'entrada, bon dia, com estem? Com estan els suports ara mateix perquè aquesta llei pugui tirar endavant? Ho dic perquè abans explicàvem que la CUP i els comuns no en volen sentir parlar. Per tant, no sé si tenen previst o amb quines majories tenen previst aprovar aquesta llei. No, els suports per tirar endavant a la llei són clars. Estem treballant en ponència, els comuns venen també a la ponència, van presentar esmenes, estem treballant tots plegats. La CUP sí que no ve a la ponència, però tampoc va presentar cap esmena de totalitat, que vol dir que estava d'acord en que el tràmit sobre la llei continués. Per tant, aquests suports hi són i per tant, doncs, ara, quan finalitzem la ponència i arribi en el ple del Parlament, es veuran reflectits, evidentment, que aquesta llei tindrà un suport ampli i majoritari. Vostè què respon quan li diuen que externalitzar és un eufemisme de privatitzar?
doncs que no té res a veure una privatització amb una externalització, i a més amb el que estem treballant al marc d'aquesta llei és una evidència. Què estem fent amb aquesta llei? Estem donant eines a l'administració per tal que tingui un control públic sobre la contractació, per tant, que pugui controlar sobre la qualitat del servei que està donant i que ho pugui fer amb exhaustivitat i amb concreció, i que, a més, si no es comprova, si no es convalida la qualitat i els estàndards de qualitat en el servei públic, es pugui extingir aquest contracte. I això és molt i molt important. I això, amb una privatització, és impossible, perquè una privatització el que vol dir... Perdona. Vaja, no passa res. Sembla que hem tingut un problema. Disculpeu, però coses del directe. Sí, senyor. Ha caigut. Si no us fa res, em quedaré amb la mà aquí, perquè si no pot ser que torni a caure. Cap problema, ho entendrem. Aviam, el que us deia, amb una privatització el control públic és inexistent. Vol dir que aquell servei públic que era competència de l'administració decideix que es privatitzi completament i, per tant, l'administració se'n desentén. Nosaltres el que estem fent amb aquesta llei és tot el contrari. Estem donant moltes eines a l'administració per tal que pugui controlar la qualitat del servei públic que està donant. Però sí que hem vist, per exemple, que aquesta llei inclou serveis que fins ara no estaven oberts a l'externalització. Penso, per exemple, en el banc de sang. No és cert. No és cert. Tots els serveis que estan inclosos en el marc d'aquesta llei, primera, no els inclou la llei de contractes, no els inclou la llei Aragonès, sinó que els inclou la llei de contractes del sector públic, que es va aprovar el 9 de novembre del 2017 i que, per tant, el que fa és ja incorporar tots aquests codis de contractació, però és que prèviament ja ho fa la directiva europea. Per tant, no incorporem cap codi de contractació en aquesta llei, cap ni un. El senyor Toni Barberà es bufega, després li dono la paraula, però en tot cas sí que li vull preguntar com ho faran per intentar evitar que això no es converteixi en una externalització constant de tots els serveis públics. No, nosaltres estem legislant i, per tant, una de les tasques, la tasca principal que té un diputat o una diputada en el Parlament de Catalunya és legislar, i és el que estem fent, una llei tècnica. Estem incorporant, en el marc de la ponència i a través de diverses esmenes, estem incorporant en el marc de l'articulat que quedi molt clar que l'administració pública, per definició, ha de gestionar directament els seus serveis i que si no ho pot fer, doncs ha de triar la via de gestió indirecta, ja sigui via contractació o ja sigui via concertació. Nosaltres estem regulant la via de la contractació, però estarem tots d'acord, i n'estic convençudíssim que estarem tots d'acord, en què si una administració pública no pot gestionar directament el seu servei, pugui tenir un control exhaustiu sobre la qualitat d'aquest servei, perquè això és el que afecta directament a la ciutadania, i això és el que estem fent amb la llei de contractes. Jordi Albert, diputat i relator de la llei, gràcies per acompanyar-nos. Que vagi molt bé. Adéu-siau, bon dia. Digui, va, que veig que té moltes notes. No, és que deu parlar d'un altre text. Nosaltres l'hem llegit i torno a dir, jo no soc advocat, però en tenim, reconeixen que és un nyap com a text, això d'entrada, està utilitzant coses absolutament a la inversa. La Unió Europea en cap moment diu que els articles o les directives 23-24/14, està me les he apreses, digui que recomanen l'externalització. Deien que cada govern té la legitimitat per fer allò que vulgui i que, efectivament, quan consideri que ell no pot fer-ho, s'hauria de primer pot plantejar com fer-ho. Això és una, però és que ha dit més coses que no s'aguanten. El tema de la qualitat sabem com s'utilitza en l'expliques i què s'entén per qualitat i qui la fabrica i qui la valora. El tema de l'extinció del servei. Realment parlem de coses diferents, però hi ha una prova del cotó, una prova del nou. Si realment estan tan convençuts, per què no ens han rebut? Per què no ens ho expliquen? Que nosaltres els explicarem les nostres dubtes i potser anem tots mal fixats. Però és que aquestes presses a què venen? Aquesta premura. Aquesta opacitat, perquè jo agraeixo molt aquest debat avui, perquè és absolutament inusual. Estem emocionats. Jo venia avui pessigant-me, dic, anem a parlar de la llei Aragonès. Bien, por fin. Escolteu, aquesta negativa és necessàriament culpable. És culpable perquè no atenen les nostres demandes. I estic dient que respectem absolutament el que facin els partits polítics, els grups parlamentaris, és la seva feina. Però la ciutadania és la destinatària, és la usuària, és la titular del sistema i té a dir. I si neguen això, estan rebaixant la qualitat democràtica a temps que són impropis i més per un partit que se'n diu d'esquerres.
potser si s'expliqués o es trobessin amb vostès i expliquessin amb més detall els perills, els pros i contres, potser també estaria més calmat tot plegat. Potser arribaríem a convèncer-los que la retirin. Joan. No, jo només afegir que els serveis d'atenció a les persones s'externalitzen o es fan en col·laboració amb entitats del tercer sector i altres entitats des dels primers ajuntaments democràtics. I s'ha fet regulat sempre per una llei de contratos de l'Estat, una llei que també regula autopistes i carreteres per entitats. És la que esmentava ara el diputat. Correcte. Per tant, que la regulació passi a ser d'àmbit català i de contractes de serveis d'atenció a les persones específicament és un pas endavant. Que cal millorar, que cal revisar i que cal dialogar amb tothom, jo estic totalment d'acord, i també en aquest sentit, i com a tercer sector ja ho hem reclamat, també demanem aquest diàleg per poder incorporar la idea de la concertació, com explicava abans, i que sigui un tot en la que d'una vegada resolguem l'encaix que aquest país necessita entre els serveis públics, la titularitat dels serveis públics i aquestes entitats del tercer sector amb una llarga trajectòria en la gestió i en l'atenció a les persones. Berta. Sí, no, parlem dels serveis públics, no? Que teniu aquesta por que sigui la major privatització dels serveis públics a Catalunya, però a mi m'agradaria saber com afectarà això, o com interpreteu que afectarà això al final al ciutadà, el fet que s'externalitzin aquests serveis. Ho comentava, en definitiva, és la pèrdua d'aquesta titularitat. Però això al principi, en el dia a dia del ciutadà, no sé com li afectarà. Per això dic que anem a coses més concretes. Com estem defectats ara? Vull dir que Catalunya té aproximadament un 4% del PIB dedicat a sanitat, per exemple, per la sanitat que conec bé, quan Espanya està amb el 6,2, l'Estat, i quan Europa està amb el 7,2. Encara ens pot afectar més? És a dir, encara hem de pensar més en com retallar més? No han llegit les... Avui aquest diari no l'he fet exprés per venir, Però tot això també té a veure amb els pressupostos, que hi ha manca de afectarà amb més pressupostos en llistes aquest d'espera, amb més llistes d'espera, afectarà amb més precarietat laboral, afectarà amb més patiment i amb més dolor. És que és això el que ens preocupa. Per això estem mobilitzats, per això estem realment alçats, perquè això és intolerable. Vull dir, és tan absolutament intolerable que... Senyor Aragonès, si li dóna la gana, ens sentem i en parlem. Però en parlem amb les coses que defineixen el que defineixen. Quan diuen, no, això que... Amb molt bon criteri, que es parla del banc de sangs. No, es parla, per ser exacte, del banc de sang, d'esperma i d'òrgans, que són els que s'utilitzen per fer trasplantaments. Això en el mercat. Però és clar, estan al mercat serveis de metges, infermeria, mèdics, oxigenoteràpia, rehabilitació, diàlisis, homeopàtics, ambulància, acupuntures, el Servei Municipal de Salut, però és que si parlem d'educació, que les companyes de la FAPAC m'agrairan que mencioni, perquè són unes grans lluitadores, Federació de Pares i Mares d'Alumnes, estan parlant que també entren en el mostrador l'ensenyament preescolar, les tutories, l'educació especial, l'educació per a adults, els menjadors, i en serveis socials entra pràcticament, per resumir-ho, tot el que afecta gerontologia, és dir, gent gran, residències, assistència a la llar, i tot el que representa dependència, que és un altre capítol en Sucaripa. En aquesta situació, de veritat, el que toca ara és pensar en com privatitzem més, perquè entenem que estan en el capítol absolutament oposat. Joan, com afectarà això al ciutadà? Si fem bé les coses, no ha d'afectar. De fet, això ja està passant. I aquesta és una idea que per mi és molt important que quedi clar. Avui en dia, el ciutadà, la ciutadana, té el seu pare o la seva mare a una residència de gent gran o porta els seus fills a una escola bressol, que en alguns casos està portat directament per funcionaris i en altres casos està portat per entitats del tercer sector. En els dos casos és de titularitat pública i en els dos casos, si es treballa bé, la qualitat és màxima. I la ciutadana i el ciutadà moltes vegades ni és conscient si aquella persona que l'està... Per això he traslladat també aquest debat, perquè al final el ciutadà, si això és públic o no, no sé com ho notarà en el seu dia a dia. Per això m'interessava saber les seves posicions com a professional metge i també com a president de la Confederació Empresarial. Algunes de les coses que comentava el Toni, evidentment, han d'estar dotats pressupostàriament i econòmicament. I no té a veure amb la gestió, sinó amb la dotació econòmica que tingui. Parla de la dependència i de la gent gran, evidentment és un repte per aquest país, però el problema és de finançament, és del finançament dels serveis, no tant d'aquesta gestió. I un altre tema és que aquesta gestió l'estigui fent un tipus d'empresa que voldrà guanyar-hi diners. I si vol guanyar-hi diners, aquí sí que potser llavors la qualitat es ressentirà i potser aquí sí que la ciutadania sí que pot notar una diferència amb un altre tipus de... Acaba de dir el company, és que per guanyar diners una empresa privada ha de treure els excedents, els beneficis, el lucre d'algun lloc, i d'on el treu? Bé, doncs està claríssim, d'una cartera de servei reduïda, d'una atenció pitjor o d'un personal tractat d'una forma diferent. Les tres coses acaba pagant-les la ciutadania. Això és literalment insuportable. Si l'entitat és sense afany de lucre, no? Ell és molt més jove que jo crec segurament és que té una edat improcedent, però per això em subleva, perquè alguns d'aquesta edat ja vam guanyar els serveis públics.
i un cert estat de benestar. I pensàvem que els nostres nets no els haurien de tornar a defensar. I estem tornant a defensar allò que els hi volen pispar els nostres nets, i per això hi som. Però és que tenim història, escolti, qui no ha sentit parlar de la senyora Thatcher a Anglaterra? Vull dir, hi ha bibliografia, llegint el British Medical, llegint el Lancet, on diuen que d'aquell sistema que somiàvem i que era un mirall per nosaltres, Catalunya, que era un molt bon sistema nacional i públic de salut, aquell, però volíem semblants a l'anglès, que era realment d'una nacionalització impecable. La senyora Thatcher va privatitzar-ho tot i han tingut que córrer perquè actualment estan pitjor que nosaltres. Avui volíem posar sobre la taula aquest debat. Crec que ha quedat clar les posicions. És un debat que estarà obert, que segur que en seguirem parlant els propers dies. No sé si tenen previst, amb la plataforma Aturem la Llei Aragonès, seguir mobilitzant-se? Evidentment. Nosaltres és que no tenim altre remei. Jo sí que vull dir una cosa sobre això. Deixa'm dir una cosa, que el senyor Aragonès porta 2 mesos que intentem fer aquest tema, convidat en aquest programa, i no hi ha hagut manera que ens pugui atendre en cap moment, i això també ho volia deixar plasmat, i per tant aprofitem també la vera entesa, perquè si vol posar, doncs l'atendrem amb molt de gust. Estarem encantats, si vol que el vinguem a acompanyar i a fer-li algunes preguntes que també volem fer. En tot cas, que ens atengui les nostres preguntes, i després, evidentment, que atengui els altres sectors. Els agraeixo que hagin vingut, que hagin posat sobre la taula també aquest debat, un debat que serà present en aquests propers mesos també a Catalunya. Gràcies, Joan Segarra, president de la Confederació Empresarial del Tercer Sector de Catalunya, i Toni Barberà, metge portaveu de la plataforma Aturem la Llei Aragonès. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Fem una pausa i tornem de seguida aquí a planta baixa. Fins ara.